vaig començar a mirar un Mac que em va agradar molt, va fer un joc amb un ou, i vaig dir, jo aquest joc el vull fer. I a partir d'aquí vaig anar començant amb una escola de màgia, i ara estic en una escola aprenent més. Tampoc m'agrada que et diguin, mira, tens 14 anys i per això ho fas bé, però quan tinguis gran, no has de millorar. Això m'ho diuen moltes vegades, però bueno, jo penso que sí que els agrada més perquè tinc 14 anys. Jo amb els estudis no soc molt bo amb els estudis, però bueno, intentaré estudiar alguna i dedicar-me a la màgia, també intentaré, i bueno, ser una persona normal, tampoc. A veure, més endavant sí que s'ha de tenir, jo crec, més endavant. Però al principi, doncs, no és necessari. Més endavant sí, però al principi no. Doncs jo aniria amb un curs de màgia, que és el millor que pot passar, que és una explosió de màgia, jo, i després ja aniria comprant jocs, molts llibres, s'ha de llegir molt, molts llibres, molts DVDs també van bé. Doncs he anat veient molts més mags, captant bromes d'altres, intentant fer estils diferents. Però per això s'ha de veure molts mags i s'ha de veure molts mags. Com per exemple el Toni de les Heres, un mag molt bo. Com per exemple un que es diu Isaac, Nano Márquez. Moltíssims, moltíssims. És els que he agafat les bromes i tal. M'agrada molt. Per mi és la referència d'un mag. Vull dir, és la referència d'un mag, McLaren, per mi. Sí, moltes vegades. Ho intento canviar, però és difícil, però ja vaig canviant, intento. Sí, molt, perquè els veus cada dia, i és com... Des que vaig començar el porto amb ell, i clar, costa. Perquè també jo penso que si no hagués estat l'Ari, el meu estil hagués estat més o menys com aquest, perquè més o menys. Jo penso que és bona, la meva relació és de fan, jo sóc el seu fan, i doncs res, vaig a veure altres actuacions, ell em diu hola, jo li dic hola, i res, per mi és molt simpàtic. Christian és una persona molt, molt simpàtica, estic dient el mateix que l'Ari, molt simpàtica, molt, que té molt d'humor, a vegades posa sèrio, va canviant d'humor. Importants, tres. Molt important, vaig anar a un restaurant, vaig guanyar un premi per el primer espectacle, després a Montgai, la fira Montgai Màgic, que fan cada any, vam guanyar. I després, la tercera, va ser un premi que era actuar amb el McLari. I aquest premi era potser el que més m'ha agradat. Fer-te el boig molt abans, però molt, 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 molt el boig, saltar, riure, fer bromes... I a l'últims dos minuts jo el que faig és sentar-me, pensar si ho tinc tot preparat i assegurar-me que ho tinc tot. Llavors jo crec que se't passa. Intentaria improvisar perquè diuen que jo improviso bé, diuen. I intentaria no posar-me nerviós. Jo crec que és això, a vegades m'ha passat i ho he fet això. Una vegada una actuació amb una comunió, estava fent màgia i havia de fer aparèixer el conill. Obro i no està el conill. I dic, què faig? Tanco i faig alguna cosa, no? I no sé què vaig fer, no me'n recordo bé, però la qüestió és que no estava el conill i no sé. Era la meva mare que no m'havia posat. Em poso nerviós perquè... penso què pensa l'altre i és com si diguessis un nen de la meva edat està fent una cosa a tu. No sé, penso que és molt raro, deu ser raro per ells. Gent que ni conec ni veuré demà. M'agrada també que hi hagi gent que em conegui, que sigui molt amiga meva, no? Però m'agrada sempre que hi hagi molta gent que no em conegui. Intentar fer un espectacle molt xulo, bastant xulo, que per la meva edat sigui xulo, i actuar a molts més llocs, aquests. M'agradaria ser com el McLari, jo. Amb un altre estil i tot diferent, però com ell. On està ell ara? Un 9. Per no dir un 10, eh? Perquè han aplaudit, han entès les bromes, han participat, han volgut fer de tot. M'ha encantat.